Setmaneta per a molts amb la preocupació de tornar a la faena i per a elles, per a les plantes, la preocupació és recuperar vitalitat després de patir també el seu particular síndrome postvacacional, Eva, perquè elles també el pateixen. Hola, Matías, elles també estan mal, perquè elles, com hem passat d'elles un poquet aquest estiu normalment, pues ara estan tractant de tirar a flote. Nosaltres patim pel treball, elles per la seva vida, que és pitjor. Per la seva vida, correcte. Tota la culpa és nostra d'haver-les descuidat? A veure, en realitat és que poden passar dues coses. Pensa, imagina't que li deixes les plantes a algun veí o veïna que te les cuide. I, d'una banda, amb tota la bona intenció, te rega unes massa i altres que estan en una prestatgeria ni les ha vistes i no les ha regades. Les dos tindran mal aspecte, però no serà igual el tractament per a recuperar-les. No les tornarem a deixar a eixe veí, te ho dic ja. Quins són els símptomes que ens alerten que una planta no travessa el seu millor? Doncs mira, hem de decidir, no, diagnosticar primer per l'aspecte general de la planta si ha patit una falta de reg o un excés. Per exemple, una planta que no ha tingut aigua, el que veurem per suposat és que la terra està seca. Veurem si hi ha nusos, un acurtament entre els nusos, la fulla pot ser que se creme per les vores, hi ha menys aigua, aleshores el que fa és augmentar la salinitat. Tenim les fulles que cauen, és l'escissió de la fulla, un mètode de defensa de la planta per a no deshidratar-se, i sobretot el que veurem és que afecta primer a les fulles velles i de baix cap a dalt. La planta es fa lletja de baix cap a dalt. Mentre que si una planta ha tingut excés d'aigua, que no seria el cas d'aquesta perquè està ben regada, trobaríem un substrat humit, les fulles marcides però no tenen per què caure ni per què estar seques, i li afecta al revés, primer als brots i a les parts de creixement de dalt cap a baix. I el que ja ens dirà lo definitiu són les arrels. Unes arrels que han tingut excés d'aigua estaran negres, grises, necrosades, mentre que una planta que ha tingut falta d'aigua tal volta les té bé si no ha arribat al punt de marciment permanent. Punt de marciment permanent. Això sona malament. Sona mal. Què vol dir això? És el moment a partir del qual la planta ja no recupera. El sol té aigua, la té disponible, la planta la va obtenir. Quan va faltant l'aigua, el sol cada vegada l'aguanta més l'aigua. Per tant, a la planta li costa més obtenir-la, li costa més energia. No és que no hi hagi aigua, és que no està disponible. Aleshores, la planta se posa en un estat d'autodefensa que si el du a terme molt de temps, al final arriba a un punt de no retorn a partir de la qual no recupera. A la planta li veuríem les arrels seques i d'ahir no la podrem recuperar. Esperem que no hagin arribat a Eva, anem a la pràctica, que és el que ens agrada a nosaltres. Per exemple, en el cas que hi hagi com una falta de reg, què hauríem de fer ara? Mira, el principal és regar la planta, evidentment, normalment, mira, una planta com aquesta, que és el culantrillo de pozo, la diant, és una falaguera molt sensible a la falta de l'aigua. Normalment, si la tornem a regar, la posem en un lloc lluminós i fresc, se recupera. Aleshores, hem de tenir en compte que el reg ha de ser, si reguem la planta, ha de ser un reg efectiu, que no se quede l'aigua per les vores, que penetre al substrat, que se quede en el platet i que després no s'absorbisca, que hi hagi excedent. I una cosa que va molt bé, per exemple, és treure del cepello i hidratar-lo directament, posar-lo en aigua tibia i filtrada, i podem posar unes gotetes de rentaplats, que és un humectant. Truquet. Perquè fa de tensió actiu i disminueix la tensió superficial de l'aigua i aleshores s'hidrata millor. Normalment, una planta, ja t'he dit, que ha patit un excés d'aigua, solem recuperar-la prou bé en un reg, simplement. Reviscola ràpidament, però un reg correcte. Reviscola en condicions òptimes. En el cas de la putrefacció, que no és el cas, però si tinguérem una planta, mira, en el meu poble se diu de tant que vull que trego un ull. És a dir, és la pitjor situació i la més delicada. En aquest cas, ni per defecte ni per excés. Clar, si ens hem passat el que hem de fer, sí que hem de canviar el substrat. Ahir hem de llevar tot el substrat humit, el cepelló també se treu, però per airejar-lo, secar-lo si fa falta en paper de cuina unes hores, i quan el tornem a col·locar hem d'haver netejat el cossiol amb aigua i lleixiu per evitar els fongs que hagin aparegut, i podem llevar alguna releta si està negra. I creuar els dits perquè per a la planta li costa molt. Te pregunta per el que hem de fer, però la pregunta contrària, què no hem de fer en cap cas amb una d'aquestes plantes? Doncs mira, jo parlant amb els companys del botànic me deien que hi ha consells típics quan una planta ha patit, que és llevar-li les fulles seques, trasplantar-la, canviar-li el substrat, i me diuen que quan una planta està patint, millor no afegir-li més patiment. Aleshores, deixem-la tranquil·la, recuperem-la i després ja veurem. Ara, les plagues i els fongs sí que ens hem de tractar, però la resta millor deixar-ho. Tenim tendència, no?, a acabar llevant-li... A toquetejar-la massa, no fa falta. No fa falta. Alguna altra situació que ens podem trobar després de vacances amb les plantes de casa? Doncs, mira, me deia un company que havia estat un mes fora de casa, que al tornar, que és una cosa que passa a les cactàcies i també a altres plantes, és que havia trobat el cactus deformat i molt estirat. Això es diu etiolació. Una planta etiolada ha crescut de més buscant una llum que no té. És un fototropisme positiu. Aleshores, en aquestes plantes, la tija està allargada, deformada, un poc groga, i el que ens estaria indicant és que la planta no tenia prou llum i n'hem de canviar. I de vegades això, quan ens anem de vacances, estem un temps sense veure-la, ens donem compte al tornar com els xiquets, que de quan fa temps que no els hem vist tan crescut, doncs igual. Què faríem sense Eva i estos consells
coneix de les plantes que ens permet tindre's tan justoses a casa. Mil gràcies. Has adivinat el poble que busquem esta setmana? Jo no he adivinat. Estic de tornada Para postvacacional. atenció, perquè avui peguem una volteta pel poble. Molt bé.